Aquest 2021, 20 exposicions, 100 actes territorials i diversos llibres recorden l'art i els valors del pintor cubista Maties Palau Ferrer. Aquesta és una commemoració oficial de la Generalitat de Catalunya que ens permet redescobrir arreu del país un dels artistes més singulars de la segona meitat del segle XX. En aquest marc, l'Institut Francès de Barcelona ens mostra l'exposició Palau Ferrer a París, la modernitat de l'art. L'artista, el 1957, s'instal·la a París, becat pel govern francès. Palau Ferrer viu a la Cité Universitària, amplia la seva formació a l'Escola de Belles Arts de París, forma part de l'Associació d'Artistes Independents i mostra les seves obres en diverses exposicions individuals i col·lectives. Així, durant aquells anys, trobem quadres de Palau Ferrer al Gran Palais, en diverses galeries com la Tedesco i la Paul Cézanne, així com el Saló de Niça. Periodistes i crítics d'art, com François Pluchat, valoren la vitalitat de la seva obra. Els anys de París seran especialment intensos per a Palau Ferrer, que s'endinsarà en els corrents internacionals de l'art i freqüentarà el cercle cultural dels Castelluccio. De formes cubistes i expressionista en l'ús dels colors, és a París on Palau Ferrer s'interessarà també per l'escultura, a través de l'escultor hongarès Laszlo Szabó, amb taller a Montparnasse. Després de consolidar la seva trajectòria a París, Palau Ferrer torna a Catalunya els primers anys de la dècada dels 60, on tindrà molts projectes artístics. Palau Ferrer guardarà un viu record de les seves estades franceses i de tot allò que hi havia viscut i après. També les seves formes artístiques i les temàtiques dels seus quadres mantindran sempre la influència parisenca de Palau Ferrer. Maties Palau Ferrer est l'un des artistes les plus uniques de l'art catalan du XXe siècle. Né à Montblanc en 1920 ans et formé à Barcelone et Paris, sa carrière est de renommée internationale. Il a également exposé aux États-Unis. La peinture de Palau Ferrer est cubiste et contient des éléments expressionnistes dans l'utilisation des couleurs. Les paysages printaniers, les figures féminines aux yeux d'amande et les natures statiques sont les principales sources d'inspiration de l'artiste. En plus d'être peintre, Palau Ferrer est également sculpteur et céramiste. Nous nous préparons maintenant à commémorer le centenaire de l'artiste qui aura lieu en 2020.